la col·lecció de la valenciana és una col·lecció, evidentment, d'estricta obediència valenciana, i per això remarquem molt i valencianitzem el nostre discurs. Quan estem parlant de deute, estem parlant de diners que no es poden dedicar a polítiques d'industrialització, a ajudar a la xicoteta i mitjana empresa, a ajudar als nostres autònoms, sinó que serviran per a pagar aquest deute que no teníem que haver tingut. Quan estem parlant d'inversions, estem parlant del corredor mediterrani, que suposaria obres, que suposaria, evidentment, llocs de treball, i que suposaria, evidentment, que els nostres productes, els productes que es fan així, poguessin estar en Europa més barats, per a fer als valencians, als productes valencians, molt més competitius. I això no s'ha fet, i no s'ha fet en distints governs. S'ha oblidat aquest corredor, que és fonamental. I ara mateix no s'està fent res, per culpa del Partit Popular. I quan estem parlant de finançament, estem parlant d'eixes escoles que no s'han pogut construir, d'eixos professors que no s'han pogut contractar, d'eixes infermers i infermeres que no s'han pogut contractar, d'eixos diners que haurem pogut dedicar a I+D+I i que no hem pogut dedicar.